Els moriscos foren conduïts en llargues columnes fins als ports de Vinaròs, València, Dénia, Xàbia i Alacant, on els esperaven les galeres de l'Armada Reial i nombrosos vaixells mercants, en la seva major part italians, atrets per les enormes expectatives de guany, ja que, en un últim gest d'afront i d'ignomínia, els deportats van ser obligats a pagar el passatge. L'operació es va completar en poc més de 3 mesos, d'octubre de 1609 a gener de 1610, i segons registres d'embarcament, prou exactes i fiables, afectà unes 111.396 persones que van ser transferides principalment al nord d'Àfrica i, en menor mesura, als dominis turcs. En alguns casos, els moriscos van ser víctimes d'assalts i robatoris per part dels cristians vells i fins i tot, ja en alta mar, de la tripulació que els transportava. En altres, per contra, pogueren comptar amb la protecció d'alguns nobles, com el duc de Gandia, que escortà els seus antics vassalls fins a Dénia, o el duc de Maqueda, que acompanyà els seus fins al mateix port d'Orà. Els mateixos contemporanis estaven ja dividits. Mentre que la major part dels arbitristes consideraven que l'expulsió apenes repercutia en l'economia del país, els senyors estaven desolats. Ambdues visions no deixaven de ser interessades, justificatives. Per una banda, és cert que la recuperació començà l'endemà mateix de l'expulsió, gràcies a una ingent mobilització poblacional que redistribuïa els recursos humans del país i, en menor mesura, a l'aportació forana. Recuperació que només es va veure frenada per les terribles pestes del segon quart de la centúria. Per altra, però, no podem oblidar que els moriscos constituïen un terç del conjunt de la població i probablement un percentatge encara major de la població activa, ja que entre ells no hi havia nobles, ni soldats, ni capellans, ni marginats. Amb ells, com argumentaven els opositors a l'expulsió, desapareixia una força de treball eficaç i dúctil i unes rendes substancioses i segures no sols per a la noblesa, sinó també per a moltes institucions eclesiàstiques i per als grups urbans, creditors al seu torn de la noblesa. L'impacte de la seva deportació no es limitava, doncs, als grups socials i a les àrees geogràfiques més directament afectats, sinó que influïa en general sobre el conjunt del país. Reomplir els buits, assolir el nivell demogràfic anterior a 1609, era el primer objectiu, la tasca més urgent. 3 segles després de la conquesta, molts dels fenòmens que havien tingut lloc aleshores, com ara el sobtat descens demogràfic, la concentració i simplificació de poblament, el seu desplaçament cap al litoral, els fluxos migratoris i l'aportació forana, tornaven a produir-se. No debades, l'expulsió representava la culminació definitiva de la conquesta, la consecució d'un propòsit que no havia estat possible aleshores, l'extirpació absoluta de la població musulmana. Ara, una vegada consumada, les conseqüències més immediates i també les més visibles van ser la brusca caiguda de la població i la desocupació d'àmplies zones del país.